Trobem que aquest arbre jo no el coneixia, però mirant un dia un diari em diuen un arbre que té un creixement extraordinari. A més, que té 10 vegades més que tots els altres arbres de recollir el CO2. Per tant, és un arbre que és interessant per la pol·lució. I per tant, ens vam decidir per aquest arbre, que té un creixement molt ràpid. La família vam parlar que jo vaig dir, bueno, jo fruiters no planto més. He d'anar a buscar gent per collir i tot això, ja no tinc edat per aquestes coses. Si no vens tu el producte, deixo córrer. Perquè si has de llogar, no guanyes per pagar el que t'ajuda. Ha de ser una persona que vagi a mercats o que tingui botiga a casa o que sigui. O serveixi directament a les famílies. Ja n'hi ha que ho fan. Són els únics que poden aguantar el tipus. Jo allà, al meu pare, faria uns arbres que jo els plantaré i poder els besnets els tallaran, no ho sé. Arbres de fusta una mica bona. Al diari va sortir que uns nois feien una plantació d'un arbre que se'n deia Paulownia, aquesta es diu Paulownia tomentosa, i també n'hi ha que en diuen Kiri, per abreviar. Això és un arbre que va arribar a Europa el 1830 i va anar a parar als jardins dels nobles i aquests llocs que no hi anava tothom, però de mica en mica s'ha anat estenent. És originari de la Xina, de les zones pantanoses de la Xina, però em sembla que els laboratoris europeus l'han arreglat una mica i, bueno, ara tenim aquest, que inclús hi ha llocs que en diuen Paulònia emperatriu. Això sol ja diu que estava al capdamunt de l'escala social, aquest arbre. Bé, llavors em vaig decidir, doncs, per buscar paulònies. També em vaig assabentar que és l'arbre amb molt que recull més CO2 de l'atmosfera. Per tant, ajudar una mica. Ara farem una comparació que la Comunitat Europea diu que fins a l'any 50 s'han de plantar 3.000 milions d'arbres a Europa per la cosa de la contaminació. Jo, així una mica burleta, dic, jo ja he començat. Això es va començar a plantar a 1 de març. I llavors, com que era l'hivern, no es patia gaire set. Amb el tractor, amb la màquina de ruixar de 1.000 litros, amb 2 persones i 2 mangueretes, anàvem regant-ho. Però la tercera regada, a final de març o primers d'abril, ens en vam adonar que no fèiem res. L'aigua s'estenia i no anava a la profunditat de la planta. Aleshores vaig dir al meu fill, que és jardiner i és tècnic amb gota a gota, de recs de gota a gota, que tan pront de pogués instal·léssim el gota a gota aquí. Va demanar els tubos i per culpa de la pandèmia, es veu que havien de venir de la Xina o algun lloc de per allà, no van arribar fins al juliol. I fins al juliol van estar sense reg. Les que van aguantar i les que no van aguantar es van morir. I fins ara no el tornem a replantar.
que es va instal·lar el gota a gota, fins ara, que estem a primers d'octubre, van començar a créixer. No havien crescut. Només van començar a créixer al juliol, a primers de juliol, quan vam instal·lar el gota a gota. I amb aquest temps ens han fet niar que estem a 2,40 d'alçada. Quan es van plantar només tenien 10 centímetres. Per tant, és un creixement fabulós, fabulós. I llavors, si ho comparem doncs, amb arbres de per aquí, direm que un roure, per fer el que fa aquest en 8 anys, un roure en necessita 40. El canvi és extraordinari. Posem un adob molt complet. Quan carreguem gota a gota, doncs allà on cauen els goteros hi tirem un grapadet. Els hem ajudat tant com hem pogut, perquè facin aquesta creixença. D'anar traient els cavalls, això se'n diuen cavalls, el que surt aquí a la intersecció de la fulla, perquè l'arbre es vol fer ample, i nosaltres no volem que es faci ample de moment, perquè hem de passar amb màquines pel costat, doncs treballant la terra, i esclar, ens farien nosa. Volem que quedi un tronc llis, que per la fusta també és molt millor, i un altre aquí. Ja està. La fusta és una fusta que s'aprofita per fer doncs, esquís, per fer les planxes aquestes del surf, per fer armaris, per fer coses senzilletes. És molt bona perquè és molt fina, no pesa gaire, i això. Ara, no és d'una robustesa com és el roure i totes aquestes. Però com que té un creixement tan ràpid, també n'hi ha inclús que ho fan servir per fer llenya, perquè en 5 o 6 anys ja tenim unes amplades de 30 centímetres, de 28 centímetres. Esclar, tenim fusta de seguida. I com que té l'avantatge que si tallem ens rebrota, pot rebrotar, diuen, fins a 7 vegades, doncs esclar, si amb un foc es crema aquest bosc no passa res, perquè rebrotarà, no s'ha de tornar a plantar. Doncs si es talla la fusta per llenya, perquè un necessita llenya, doncs, escolta, té fusta de seguida, té llenya de seguida. Ara és el primer any, veurem què passarà els demés anys. Jo no en tinc cap experiència, només per tot el que he llegit i vist. Aquest any, a finals de març, els vam tallar tots arran de terra, perquè doncs, amb la gent que tractem, tant el que produeix la planta, que és un tal Grau de Sant Feliu, que té doncs, uns hivernacles per produir plantes d'aquestes i d'altres menes, doncs també em va dir, no, s'ha de tallar arran de terra, perquè llavors la planta puja amb molta més potència i normalment surt molt més recta. Bueno, doncs, si tots els que hi entenen et diuen que has de tallar, doncs vaig tallar.
L'únic que, esclar, sempre vol saber alguna cosa més i em vaig deixar un a aquest camp i a l'altre camp em vaig deixar dos que no els vaig tallar, per veure la diferència que hi ha en tallar-los o en no tallar-los. I veig que realment els que he tallat estan amb molta més potència que aquest. Veu que al tenir doncs, tot l'espai radicular doncs, que està tot i treu la força tot amb un brot, li dona una rectitud que no és tan fàcil que tinguin els altres i a més amb potència. Aquí veiem que aquells arbres de l'any passat que els vam tallar doncs, a final de març i tot el que han crescut des que han brotat a principis d'abril. N'hi ha algun, com aquest d'aquí darrere, que té bastant més de 4 metres, és dels més alts, per allà n'hi ha un altre encara que és més alt o més gros. Són uns arbres que tenen un creixement molt ràpid. En 8 anys tenen el que l'alzina necessita 40 de diàmetre de tronc. És un tronc que és buit de dins. I esclar, és una fusta, un tronc que pesa molt poc, d'ell hi ha intrínsecament la fusta, però el ser buit encara pesa menys. El terra continua igual, que no el treballem, no el removem, però anem segant l'herba doncs, amb màquina que se'n diu desbrossadora, que trinxa tot el que hi ha a sobre. Però és que aquests arbres, hem de pensar que aquesta herba que hi ha aquí al volt no li fa gens, no li fa cap, no li treu res, vaja. Són 2 punts només que li entren d'aigua, amb gotero que fa 4 litres hora, per tant, cada hora són 8 litres que agafa l'arbre, els fem 4 hores, que són 8 litres per 4, són 32 litres, que tenen cada arbre cada setmana. Si plou una mica, doncs millor, però si no, ja tenen el suficient per anar tirant. Aquest any ja no els tallarem, o sigui que vagin creixent a la seva manera, no sé, no n'he vist mai cap de gran, o sigui que no sé on t'arriben i què fan, ni ho he vist en revistes de grossos, tots sempre els he vist de plantacions que tenen 2 anys, que tenen 3 anys, però no n'he vist cap envellit, ni un.